Mare, portes el babi tot atxat o vas a cinar? No ho havia vist. Cal que canvies. Pues clar que cal que canvies. Ai, però si costa molt, dona. Segur ha sigut alguna xovitat que m'ha caigut. Mare, va, per favor, no l'arreglaeta que has anat tu sempre. Ai, això no fa falta. No, sí que cal, sí. I si ve la visita, ha de canviar-te. No cal. No, sí que cal, sí. No cal. Però que no veus que faràs el ridícul i que sí que t'esborrarà de tu? A mi tu no igual. Sí, això ho veus ara, però després vindràs plorant. Ha de canviar-te. No. Per què? Però per què no? Pues perquè no has una raó a canviar-te. Mare, por favor, ¿te cuenta? Ai, pues a mi m'agrada. Por no darme cuenta que pues si no, no se le caga Mis carambos. Mare, que eso ya más falta, que vas per la vida a fer el ridícul. Hija. On vas? Pues que quedan les amigues. Pues si no és de casa. Per què? Pues perquè no. Pues perquè no nos m'ha raó. Pues que no sigues contestona, Perquè ho dic jo i punto. Fes el favor de canviar-te, que no sé què faig. Mare, posa'n les dents. Què fa per vici, No, dona, va. Vés a posar-te les dents que si no pots eixir de casa, va. Per què? No. Pues perquè no nos una raó. Vinga, va, mare, no em facis patir i posa les dents. ¿Qué martirio con el huele? Dona. Antes los hueles andaven sense dents i ningú dia res del pau. Quan tu vist les teves companyeres com van, faràs ratlla al costat d'elles. Vine, va. Què? Vinga, va. Anem. Posa les dents. Xica, com t'has posat jaqueta? Te l'has posat de davant darrere, Vine, va, que te la posa bé, mare. Ara vaig bé, Mira que puja la cremallera. Se'n recordo quin bolet,